l'Anna, tots som Ses Bellomars, que som de Ruth València, que és il·lustradora, i jo que som la Marina Crespí, i hem vengut aquí en el Museu Marítim per fer un conte adaptat en els continguts que té el museu per infants, i també feim un taller. El conte intenta explicar tot el que se pot veure dins el museu, després traslladat un poc a la fantasia, perquè és la manera d'arribar i de poder que els nens acabin de consolidar els quatre conceptes que han vist, i també sigui una forma divertida d'adquirir nous coneixements, qualque paraula tècnica, els oficis de la mà, a través de la imaginació i l'activitat que feim aquí amb la Ruth, que va dibuixant mentre jo vaig explicant el conte, i ella fa aquests dibuixos que són els... Es fa l'esport de Sòlia, una estrella que és la mestra baixa, una Marina que és la pescadora, amb el seu gos un fenoll, i una Margarit, que és un personatge sorpresa. I el lleu Vicenç. I el lleu Vicenç, molt important. Sí, a través de personificar qualque personatge sempre va bé, perquè els nens encara tenen aquesta part de la màgia i de la il·lusió, i encara pots treballar amb aquest efecte per acabar d'aprofundir després, de més grans, ja ho veuran d'una altra manera, però és una manera de que puguin d'apropar aquests oficis.